dia. Cocou? Hola. Bon dia. Avui arrenquem amb la P, senyor Joan? Primer farem un repàs del que vàrem apuntar ahir. Després ja veurem. Vaja, jo que m'havia fet il·lusions d'encetar una nova tarja per la calaixera. I per cert, arrencar és sinònim de treure, de sortir, de deixar anar. I no crec que la P es mereixi cap d'aquests. Bé, és una manera col·loquial de parlar, ja m'entén. El mal que ens fa tot el que és col·loquial. Sembla que no sàpigues perquè estem tan atrafegats. Sí, és clar, el diccionari, senyor Joan, el diccionari. Va. Anem, que ja fa estona que hauríem d'haver començat. Esclar. Bon dia. Gatzoneta? No, ja no. Aquesta també la tinc. Micaco? He de passar per Badalona. Senyor Coromines, bitllo? Bona. Però no. Avui quasi no arribo. Catrans? No. Va, anem. Sometent? Qui era aquesta noia? Un estudiant que vol fer una entrevista. I a què ve aquest codi secret que es porta? La Sílvia està fent la tesi doctoral en filologia i vol fer-me una entrevista. Li he dit que no, esclar, però ha insistit tant que he accedit a canvi que em trobi una paraula que sigui desconeguda per mi. I això existeix? Vol dir que no li està parant una trampa. Tu ets una mica babau, no? Va, entrem. Perquè sé qui ets. Si no, pensaria que estàs intentant lligar amb mi. No sabia que fossin coses incompatibles. Dubto que l'ajudant del professor Coromines tingui desenvolupada aquesta activitat. No sóc el seu ajudant habitual, si això aclareix el misteri. És eventual, fins que el meu pare es recuperi. És ell qui l'ajuda amb el seu diccionari. I què? Ja el té acabat? No te'n puc dir res. És un secret, això. Ara, si el que vols és aconseguir una entrevista, amb això potser sí que puc ajudar-te. I això no ho tens prohibit? Això m'ho hauràs de dir tu. No ets el meu tipus. Però si et ve de gust fer un cafè, m'interessa molt saber coses d'en Coromines. Un cafè, eh? I tant. Però que sàpigues que tu tampoc no ets el meu tipus. Espera'm. Passa, t'estava esperant. Et dec una entrevista, no?